Escenaris, cinema, arts plàstiques, lletres, tendències, innovació, exposicions, escultura. El grup de Veneres Vora Mar presenta el disc Mirades Orientals, un treball que recupera peces d'arrel espanyola que no solen aparèixer als repertoris de venera més comuns del nostre país. Enguany, els Vora Mar estan d'aniversari, fan 20 anys. Si penses que perquè canto jo estic alegre, si penses que una guitarra no sap plorar, no oblidis que fins les roses tenen espines, no oblidis que fins al ferro es pot trencar. Era un tema doncs, que ens inquietava, tota la part de recerca que havia hagut fins al moment, diguem-ne, havia estat doncs, referent a Cuba. Però llavors aquí nosaltres vam estar buscant i hi havia altra font d'informació que ens deia doncs, que a Filipines, en aquesta presència espanyola que va haver-hi arran del temps que va ser sobirà en Espanya d'aquestes illes, doncs, havia quedat també vestigis de cançons o de cultura espanyola allà a Filipines. Recorda qui t'escrivia cartes sinceres, recorda qui t'enviava cartes d'amor, recorda les velles roses de primavera, flors de la vida que surten del cor. Canta la verda primavera, canta d'hora mar posar temes propis perquè considerem que és important innovar dintre del gènere perquè la cosa no, diguéssim, no quedi només amb les tradicionals que s'han vingut fent des de sempre, sinó que puguem incorporar coses noves al repertori. Hi ha dos peces de Ferran que són de Fes del mar al teu company, que és habanera, i un balset que es diu Llevo en mi tu candor, i bueno, és molt, molt animós i està tenint molt bona recepció per part del públic. I per part meva hi ha dos temes, que un es diu Coses de la vida i l'altre tema és Promesa d'amor, que és una habanera en castellà. Canta, cardina torrentera, canta, que tu te va. Mira, pelota que enamora, mira, hem buscat tant repertori antic clàssic de la bandera espanyola, repertori propi, llavors hem buscat també bandera d'arreu, tant de les Filipines, alguna bandera cubana, alguna bandera valenciana, tenim una, també hi ha valsos. I el públic de les baneres ja hi ha unes quantes de fixes, com poden ser la vella Lola, el meu avi, que no el Palomós, com vas a fer una actuació ja te demanen aquelles fixes, entens? Però llavors, passades aquestes fixes, és quan tu pots col·locar altres habaneres, perquè no sempre sentin el mateix, i al final també és agraït. Les habaneres ha passat una mica com en tots els estils de música actuals, que potser ara els estils ja no són tan tancats, sinó que s'han anat obrint, i dintre de les habaneres sempre hi ha hagut el que se'n diu el cant de taverna, que sota aquest paraigües de cant de taverna pues, es cantaven sardanes, es cantaven balsets, es cantaven boleros, es cantaven ranxeres, i tota aquesta mescla de gèneres que es donaven les cantades d'habaneres pues, també ha fet que la gent incorpori altres gèneres, inclús que es facin pues, mestissatges, no? De bolaneres, boleros, habaneres, habaneres que tenen una arrel més propera al bolero o balades més de caire més pop, no? Com podria ser la música pop. I ara pues, és una manera de canviar una mica l'estil i no fer pues, habaneres purament o fer balsets, no? Perquè un concert purament d'habanera seria és molt difícil d'aguantar tot un concert només a ritme de 2x4. Ve una mica d'aquí aquesta barreja d'estils. Canta la verda primavera, canta
mirada que enamora. Mira, aquesta sonarà. Penso en tu totes les hores. De nit i dia vull ser al teu costat. D'una manera virtual, però sí, sí, una manera ben interpretada, pot fer-la emocionar, li pot fer tocar el cor, fer baixar la llagrimeta. Continuant amb l'actuació, no pot fer riure, el mateix públic pot fer riure perquè amb una cançó una mica picaresca, i pot acabar la cantada fent el cantar i tot. Això en una hora i mitja. Sí, sí. Poder, tradicionalment, si anem al món de la dona, a més en aquest ambient, diguéssim, de l'havanera, eren dones de pescadors i estaven més, diguéssim, aplicades a les tasques de la llar, a estar a casa, a pujar la mainada, i llavors els pescadors, els homes, pescadors, tapers, la gent del port, traginers, tota la gent d'aquest gremi, doncs eren els que realment anaven a la taverna. Ha canviat amb l'aspecte que els grups s'han tornat més joves. Generalment, doncs, els components grans han anat deixant pas a la jovent, i això ha fet que els repertoris també siguin més, tot i que siguin clàssics, però s'hi han pogut incorporar coses més joves. La celebració l'hem fet ja amb la incorporació d'aquest nou disc, Mirades Orientales. La vàrem presentar el dia 1 de maig al restaurant La Vella Lola, que l'he pagat a Forgell, i totes les celebracions han de ser dolces. Doncs a través de la pastisseria Sants, de la Bisbal d'Empordà, obsequiem allà on va un disc, i va el típic bisbalent de la Bisbal.